fàcil. Hi ha que repetir 7 vegades cucú. Si algú se fa la 8 no passa res. I el que sí que és important és fer soles cucú. Dos sons. Aleshores, ho he pensat en fer en palmes, però la veritat anem a provar una vegada en palmes. Soles vull fer una vegada responent a la banda. La banda farà, per exemple, el Nadal ja ens ha arribat, que és ta-ta-ta-ta-ta-ta, el Nadal ja ens ha arribat. I contestarem, pam, pam, en dos palmes. Tota la forma aquesta, 7 voltes. La que fa 8 no, anem a tocar 7 vegades això i recordem 7 voltes d'això. Passar a l'altre pas és molt fàcil. Aleshores, provant a repartir les trompetes. En l'obra no hi havia patets, però nosaltres farem patets en les trompetes. Aleshores, jo me vaig a fixar sobretot en estos xiquets d'ací davant. En els xiquets me vaig a fixar molt a veure si alguno d'estos que van de músic fica una trompeta fora de puesto. Això no pot ser. Aleshores, havíem pensat en 200 trompetes, no sé si hi haurà per tots. El que no tinga trompeta no passa res. Que ho hem assajat abans, ¿vale? Molt bé. Ens falta només, ara que tenim les trompetes, anem a tornar a fer només un poquetet d'eco i assajarem el final de la peça, que són 4 compassos. Ara sí.
el final escoltarem. Antes heu observat que se queden dos pardalets ahí que estan enamorats. Podeu tocar el pardalet, per favor? Pardalets? Molt bé, gràcies. Vale, pues després d'aquests pardalets que se queden soles, la banda fa ta-ta-ta, ta-ta, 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 xam, i l'últim calderón, tots en les trompetes. I evidentment, també hem fet la cosa. Otra vez. Ara diuen que un assaig, un millor concert. Encara que hi ha gent d'ací de col·lega que diu i un assaig roïn, bon concert. Jo no m'ho crec encara. L'assaig en Xirvell jo penso que era així. El farem a fer de bo, ¿vale? I desitjar-vos a tots bones festes de Nadal i bon Cap d'Any també. I salut, sobretot, per l'any que ve. Moltes gràcies.
Thank